Bon vespre. A continuació, les darreres notícies. Però abans vull dir unes paraules. Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. No vos sent! Com anem? Som en Pere Capó, estimat company, som a la Serra de Tramuntana i aquí hi ha tanta neu que això pareix la caravana d'en Potxolo. Quina fretada batuda, no sense man ni es peu, això és Alaska. El país, no la cantant. Allà es pareix un cafè d'aquests amb un pot de llet, tot està tallat i blanc. De fet, som els champions de la neu. No sé què arribarem a veure perquè encara queden... Queden dies encara d'hivern. Hola, bones festes. Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Si tens res, l'agafar i un capell. Aquest cap de setmana s'han celebrat unes eleccions decisives per al futur de les Illes Balears. Jo volia aprofitar per fer pública la meva intenció de presentar-me com a president d'APA, Associació de Presentadors Amnèsics. Ah, sí? No m'havies dit res? I quan són? Quan és que, Joana? El dissabte passat es va triar un president que farà història. Es tracta de Pep Ramon Fluixà, triat per majoria com nou president de la comunitat del carrer Domingo Terroba, número 13. Gràcies. Gràcies. Estimats veïnats, he de dir que a partir d'ara pens governar aquesta la nostra comunitat per tots vosaltres. No discriminaré els desgraciats, poca vergonyes, inútils y paràsits que no m'han votat. Has ganado las elecciones con mi programa. Yo fui el primero que propuso puentear la luz de la finca de enfrente. Váyase, señor Fluixà, váyase. No hay derecho. Yo iba a proponer que en los ascensores se hablase del tiempo en castellano. Sí, en castellano. Mira, Toni Prim, tranquil, perquè pots comptar amb tu pel meu govern. A partir d'ara, tu seràs encarregat de tirar fens d'aquesta la nostra comunitat. ¿Qué? Con la cantidad de mierda que hay en esta nuestra comunidad, no acabaré nunca. El Real Mallorca va superar l'Sporting de Gijón per 3-0 i segueix classificat en posicions europees. De fet, el Mallorca ja ha iniciat els tràmits per poder participar a Europa la pròxima temporada. En Joan Banano, vuitè entrenador de l'equip i coreògraf de les animadores, s'ha ofert voluntari a mostrar les instal·lacions al delegat de la FIGA, vull dir de la FIFA. El campo está en perfetta condizioni, primera qualità, y caben molti spettatori. Ma che cosa dici? Questo campo è una merda. La porteria omologata di p***a mari, medida perfetta. Porca miseria, questo non è una porteria, questo è una porquería. Ma ya está, solo cambia una letra, vamos. Questo son las vitrinas del club, totalmente plena. ¿Cómo que pleni? Aquí no hay nada. Plena de polvi. Bueno, ¿qué? ¿El año que viene jugamos en Europi o no? Ma che cosa dice? Io non soy della FIFA, io soy della Chiesa. Io vengo a cobrare una fattura atrasata del Mallorca. ¿Facturas? ¿Usted quiere cobrar? Factura de pelvis, ya cobrato. Buonanotte.